reindustrialització, circularitat i un tercer element que per nosaltres és clau, que és la creació d'oportunitats, de llocs de treball. Són aquests 75 que comentàvem abans, però són 1.500 indirectes i en definitiva és la capacitat de generar oportunitats perquè els tortosins i tortosines i el conjunt de veïns i veïnes de les Terres de l'Ebre no hagin de marxar, es puguin quedar a treballar en aquest entorn. No només dotem de les infraestructures que facin possible que tot allò que passi a la indústria del país pugui sortir, entri i pugui sortir, sinó que, a més, ens toca dissenyar el país, dibuixar-lo, buscar els espais estratègics del país i, en aquest sentit, aquesta àrea, aquí avui fem un pas endavant en el que ha de ser un dels sectors de l'activitat econòmica importants del nostre país.